començo aquest moment de pregària, penso en Jesús. Ell sempre m'ensenya i m'anima. Avui m'ensenyarà també. Per això obro les oïdes i el cor per rebre la seva paraula. Jo sóc com un dels seus amics que necessitava que Jesús ens anés explicant les coses. Què m'expliques avui, Jesús? Els amics de Jesús de vegades perdien la paciència, perquè no aconseguien tot el que li demanaven a Déu. Llavors Jesús els va dir: escolteu, heu de ser pacients i demanar sense desanimar-vos, encara que no aconseguiu les coses a la primera. Veureu, us vull posar un exemple. En una ciutat hi havia un jutge que era un mandrós. Hi havia també una viuda que estava esperant el resultat d'un judici. Però el jutge, com que era un mandrós, no acabava de fer el seu treball. Ella hi anava cada dia a dir-li: escolta, quan faràs justícia? I el jutge no li feia cas. Però al final, tant i tant va insistir-la ella, el jutge es va posar a treballar i a la fi li va respondre. Els amics de Jesús el miraven mentre explicava aquesta història. Llavors els va explicar: si el jutge dolent és capaç de respondre quan les persones insisteixen, imagineu Déu, que és bo. Si insistim, ens respondrà. Només heu de tenir fe i paciència. És possible? Que difícil és això de la paciència. Quan jo vull alguna cosa, vull que sigui ja. Quan estic esperant un regal, o que arribi una festa, o que em deixin un joc al qual tinc moltes ganes de jugar, cada minut he d'esperar sembla una hora. Però tu els dius als deixebles: escolteu, heu de ser pacients. A mi també m'ho dius. Els amics de Jesús no aconseguien tot el que demanaven a Déu i es posaven nerviosos. Potser tu també li demanes a Jesús coses que no arriben. Alguna vegada t'ha passat? Potser sí, fixa't. Potser li demanes que guanyi el teu equip i perd, o li demanes d'aprovar l'examen i suspens. Hauries de pensar bé en què demanes. No sigui que demanis coses que has de treballar tu, que són responsabilitat teva. De totes maneres, per a Déu el temps és diferent. No vol que tinguem pressa, que siguem pacients, sinó que valorem també l'espera. Farem un experiment. Durant un minut queda't completament quiet i en silenci, com si estiguessis congelat, sense parlar, sense moure't, i per comptar com passa el temps. Vinga, 1, 2 i 3. Quiet! Has aconseguit estar quiet tot aquest temps? Déu vol que practiquem això de la paciència. Més ben dit, vol que estiguem segurs que el que demanem és important i ho volem amb molta força. I que a poc anem canviant el nostre cor. És el que ens diu Jesús als seus amics. Vosaltres no perdeu la confiança. Seguiu demanant amb fe i amb paciència. Ara, mentre sona la cançó, fixa't com Jesús et convida a mirar-lo i a confiar. Em fio, et fies, no l'oblidem. Confio, confies, Jesús hi és present. Si tens por, no tinguis por. Només cal
el seu nom, ell hi serà. Enfio, et fies, no l'oblidem. Confio, confies, Jesús hi és present. Si estàs trist, no estiguis trist. Jesús vindrà al teu costat, no et deixarà. Jesús vindrà al teu costat, ell hi serà. Enfio, et fies, no l'oblidem. Confio, confies, Jesús hi és present. Si ets feliç, segueix així. Jesús és viu dins el teu cor, has confiat. Jesús és viu dins el teu cor, ja l'has trobat. Enfio, et fies, no l'oblidem. Confio, confies, Jesús hi és present. Jesús és viu dins el teu cor, ja l'has trobat. Enfio, et fies, no l'oblidem. Confio, confies, Jesús hi és present. Jesús hi és present. Jesús hi és present. Jesús hi és present. Va haver-hi una santa fa molt de temps, Santa Teresa de Jesús, que va escriure una pregària molt bonica sobre la paciència. La repetirem a poc, i si no entens totes les paraules, després li demanes a algú més gran que t'ajudi a entendre-les, d'acord? Res no et torbi. Res no et torbi, Res no t'espanti. res no t'espanti, Tot passa. tot passa, Déu no canvia. Déu no canvia, La paciència tot ho basta. la paciència tot ho abasta. Qui té a Déu, res no li falta. Qui té a Déu, res no li falta, Només Déu basta. només Déu basta. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i per segles dels segles. Amén.